Que no es treballa a aquestes hores a un ritme frenètic és a l'Àgora de València. Falten només 48 hores per a l'inici de l'Obert 500 de tennis i cal, evidentment, ultimar tots els detalls. Serà, sens dubte, una escena de luxe per a aquest edifici que és l'última atracció de la ciutat de les arts i les ciències. Allí està Pau Ibars i imaginem, Pau, que a aquestes hores ja es respira ambient de tennis. Pues imagineu fins a quin punt es respira ja ambient de tennis, que ací a l'Àgora ja està instal·lada la pista central, però és que a uns metres d'ací, al Museu de les Ciències, en la pista 1, avui ja hem vist tenistes com David Ferrero, Joan Carlos Ferrero, pilotejar, començar a entrenar-se. Com veuen, una obra esta Àgora de Santiago Calatrava, on predomina el blanc, encara que també trobem alguns altres elements, com el vidre i el trencadís blau en la part exterior. Esta vesprada, el president de la Generalitat farà la presentació oficial d'aquest auditori espectacular, que culmina una ciutat de les arts i les ciències que s'ha convertit en els últims anys en emblema, en imatge de marca de València i de la Comunitat Valenciana, i que en aquesta ocasió, en este Open 500, arribarà la senyal i esta imatge també al voltant de 30 països dels 5 continents. Per a nosaltres, per als valencians, una ocasió immillorable per a veure tennis d'altíssim nivell i també, de pas, per admirar arquitectura d'altíssima qualitat.